De petita les assignatures que més m'agradaven eren les física, les mates, i llavors sabia que això era part del meu futur. Va saber que volia formar-me en el sector de les TICs quan tenia uns 15 anys, que vaig tocar per primer cop un ordinador. Tengo una condición en la espalda, tuve una crisis, estuve 2 semanas internada en el hospital. Tuve 2 o 3 meses de recuperación y después de eso decidí que lo que estaba haciendo me gustaba, pero no era mi pasión y que quería dedicar el resto de mi vida a lo que me apasiona, que es la madera. Entonces dejé el trabajo y empecé la formación en fustería i moble. De petita sempre em passava hores jugant amb un banc de treball que tenia totes les eines d'un mecànic, o sigui que potser ja ho sabia subconscientment. Vaig fer el treball final de grau perquè m'interessava moltíssim el tema de l'art com a acompanyament en la malaltia i en el final de vida. I un amic meu, que ell és emprenedor, ell em va dir «Per què no presentes algun concurs?» I jo realment no tenia ni idea de què volia dir cap concurs d'emprenedoria, ni tan sols sabia què volia dir emprendre. Empezamos a estudiar y tocamos el tema de edición de vídeo, entonces ahí me gustó mucho. Al inicio pasaba horas editando i se me passaven volando. El meu pare s'hi dedicava des que va començar a treballar. Els meus germans hi van intentar entrar, no els hi va agradar i jo en teoria em volia per temes administratius, però a mi m'agradava més això. Entonces decidí hablar con mi integradora social y yo le dije, ¿puedes mirar si hay una plaza de electricidad? Y ella me dijo que sí, pero que me lo pensara muy bien porque había nada más chicos. I jo li dije que no passaria nada, que no tindria ningú problema. El que em va influir molt va ser el meu germà, que el meu germà és 4 anys més gran que jo i és enginyer també. No tinc clar quines persones específicament m'haurien influenciat, però sí que a casa sempre ens han potenciat molt, tant a la meva germana com a mi, a dedicar-nos a qualsevol sector que ens interessés. M'han influït a fer aquest tipus d'estudi. Primer de tot, la meva voluntat d'estudiar, que és molt important. Hay muchas personas que han influido en esta decisión. Por ejemplo, mi profesora, mis padres, mi madre y mi padre. Quan deia que volia ser científica de petita, deien, bueno, pues ho aconseguiràs, tu tranquil·la. Yo quiero hacer lo que hace mi padre. No sé por qué, pero me nacía ahí, quería hacer lo mismo que mi padre, quería trabajar con máquinas, quería que me contara lo que hace. Jo no tenia clar què és el que em volia dedicar, però el que vaig fer va ser investigar, informar-me. Penso que hi ha poques dones perquè normalment, tradicionalment en les societats s'han associat algunes professions o ocupacions a algun gènere determinat. Doncs a part que penso que encara hi ha un factor cultural que s'ha de seguir treballant, penso que hi ha poca informació. I és un sector poc visible. En la mecànica especialment crec que no s'ha promogut tant, no se li ha donat la importància de la transversalitat que realment té. Jo vaig tenir la sort de poder emprendre jove i a més no tenia fills en el seu moment i potser altres implicacions que havia de conciliar. Llavors crec que potser com més adult ets més difícil se et fa el fet de poder emprendre. Y sobre todo porque tienen miedo a que no son capaces ellas mismas de hacer lo que cualquier persona puede hacer. Yo creo que cada una tiene que escoger lo que realmente le gusta porque nadie se lo puede impedir. I també falten molts referents de dones que es dediquin a això i que et donin l'exemple per poder-t'hi dedicar a tu. I que en un futur puguem ser nosaltres les que inspirem a altres. Jo i la meva cosina som les primeres universitàries de la família i, clar, el meu avi es va sentir molt orgullós i ens va dir el que vulgueu, cap endavant. Mi entorno, al principio, no estaban bastante contentos con lo que había pasado, con lo del ciclo, entonces pues mi madre sí que me apoyó, mi hermana también, pero después ninguno más me apoyó, tampoco, no les gustaba la idea. El meu entorn va reaccionar totalment normal. Sí que he tingut els típics comentaris quan just acabava de començar de «Uf, i això a tu t'agrada?» I dius «Sí, sí que m'agrada». Quan vaig arribar aquí a Catalunya,
Sí que crec que pel fet de ser dona i de ser d'un altre país vaig tenir molts problemes per trobar una feina. Básicamente tuve la gente que me conoce muy bien y me quiere, apoyo absoluto. Mi familia fue la primera en decir lo que necesites, mis amigos más cercanos también. Luego en el mundo profesional, la gente que me conoce un poco menos y estaba menos enterado, digamos, de las razones que había detrás, todos dijeron, estás loca. Clar, la idea de poder deixar una feina fixa, no?, per emprendre un projecte que segurament al principi no em donaria rendiment econòmic, doncs clar, era una mica així pels meus pares, no? Tot i així els encantava la idea del projecte i sempre m'han recolzat moltíssim. Cuando dejé a mi madre y mi padre por primera vez que voy a estudiar realización, mi madre me ha preguntado si realmente me gusta, le he dicho que sí, y me han dicho que adelante a por ello, a darle todo. Si estàs molt decidit a fer una cosa, acabes convencent a tots els del teu voltant. Tu vas a vendre el teu projecte com podria fer qualsevol altre, no?, i després trobar-te que no t'estan tractant professionalment, no? O pel fet de no tenir aquesta actitud com de comunicació agressiva, no?, o pel fet de ser jove, pel fet de ser dona. La situació més greu o més forta amb la que em vaig trobar jo va ser quan vaig acabar la carrera i vaig anar a una entrevista. Era un home el que m'entrevistava i em va dir moltes barbaritats, o sigui, que jo no em guanyaria mai la vida com un home, que jo no arribaria tan lluny com un home. Mis pocas colegas mujeres que están en la formación, al momento de buscar práctica, muchos talleres dicen, queremos un estudiante pero no puede ser mujer. Deberías buscar un trabajo así limpiando, así que tú sepas y ya está, ¿sabes? O seguir estudiando un bachillerato, y yo le dije que no, le dije que a mí me gustaba lo que hacía y no iba a cambiar de opinión. Si me apoyaba mi madre, yo creo que era lo más esencial del mundo. Doncs als estudis, durant la universitat, doncs et podies trobar amb comentaris de companys. No, és que aquesta ha tret bona nota perquè fa... No? Ja us podeu imaginar, ja et pots imaginar el comentari, no? No, si presentes els altres nois com a senyor tal, jo no puc ser la senyoreta Crecente, perquè estem al mateix nivell tots. Sempre tens que fer-te valdre molt més del que ells entre ells es demanen. Llavors és difícil, arriba un moment que et dol. Yo intento hacer mi trabajo, hacerlo bien. Al final pots arribar on vulguis igual que un home. A mi no se'm fa per res estrany treballar en un sector masculinitzat. La veritat que en el meu cas em sento molt còmoda perquè m'agrada molt el que faig, m'apassiona. Jo crec que ho tinc molt integrat, que som poques i ho tinc normalitzat, tot i que sí que els primers mesos de la carrera em quedava una mica parada de mirar pel passadís i dir, ostres, soc l'única. Al principio, cuando ves que hay muchos hombres, pues se hace un poco raro, pero cuando te acostumbras ya es normal. Em sento orgullosa de que avui dia les persones que estem aprenent aquesta ciència, la tecnologia i les enginyeries també som dones. Jo estic en un departament molt equilibrat perquè som 3 noies i 3 nois i de les 4 feines laborals que he tingut jo, en 3 la meva jefa directa era una dona. Y además en nuestra clase no hay tanta diferencia de que hay muchos hombres o más que mujeres, no. Estamos casi iguales. Haced lo que os gusta, lo que os apasiona, da igual todo lo demás, porque al final es vuestra vida, es vuestro futuro. No pensis en el que diran, perquè són opinions i al fi i al cap l'opinió que més importa és la teva. Que tinguin les idees molt clares, que s'especialitzin molt. Que s'informin, que parlin, que investiguin i que no tinguin por. Si els hi apassiona, que no es posin límits, no? Perquè a vegades el límit ens el posem nosaltres mateixes o la societat, no? Que no se detengan por nada del mundo, por cualquier prejuicio. Hem de ser presents, hem de tenir capacitat de decisió, hem d'estar als llocs on es prenguin aquestes decisions, aportar la nostra visió. Som fortes i sé que ho aconseguirem. Seguro que lo vais a conseguir. I no podem deixar enrere la meitat de la societat perquè tots hi hem d'aportar.